Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. Avui, a Balcony TV Barcelona, Haldor Mar i la seva particular visió de la cançó catalana. Let's shake it, baby. Let's shake it, baby. Let's shake it, let's shake it, baby. Don't you dare to stop it now. If you shake it long enough, then the mixture will be better. Let me say, let's shake it, baby. Let's shake it, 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 let's shake it, baby. Don't you dare stop it now. If you shake it long enough, then the mixture will be better. Let me say, let's shake it, let's shake it, baby. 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 Don't you dare stop it now. If you shake it long enough, then the mixture will be better. Let me say, let's shake it, let's shake it, baby. Give it to me, Guido. Stop it now. If you shake it long enough, then the mixture will be better. Let me say, let's shake it, let's shake it, baby. Haldor, només tu podries fer que el remena nenes on estan bé. I és que ho hem d'explicar, perquè ens encanta contar aquesta història. Haldor és d'Islàndia, tot i que ens acaba de presentar el seu nou disc, Wins, on es dedica a fer cançó catalana, però revisitada. Per què? S'ha de demanar. Per què? Perquè va sortir... tota aquesta idea va sortir gràcies a un anunci d'una cervesa, molt coneguda aquí, en aquesta ciutat. I com que la cançó... que era Beautiful Lola, Bella Lola, va sortir bé, va sortir l'anunci, ens va agradar molt com va quedar, doncs va sorgir la idea a veure si fem un altre o inclús un disc, que és el que tenim ja. Un disc amb el qual hem vibrat tot l'equip de Balcony, que anàvem ballant. Nosaltres, jo crec que ja tenim una preferida, però n'hi ha una que t'encanti a tu del disc, sobretot? Sí. Primer, sempre la meva preferida de tota la vida sempre era la de Quals Unit Pot Sortir el Sol, The Sun Could Rise Tonight. Però fent el disc, treballant, assajant els temes, doncs cada vegada m'agrada més una cançó que es diu Porcelain Girl, o de Noi de Porcellana, de Pau Riba, que m'encanta perquè és com un... no sé, la lletra, la música, aquestes notes cristal·lines que surten, doncs no sé, és que m'agrada molt. Teniu una missió i escoltar aquest nou disc, Wins, i amb aquest Wins del Nord, que estan començant a caure per aquí, nosaltres el que farem és acomiadar-nos i, com sempre, emplaçar-vos el proper dijous, aquí, a Balcony TV Barcelona. Adeu! Balcony TV! Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona.